Com a treballador de la petroquímica, crec que nosaltres estem una miqueta devaluats. Som com una miqueta els dolents de la pel·lícula, no? Clar, vistes de fora, però és que primer s'han de preguntar, escolta'm, què feu allí dintre? I el que feu, per a què serveix? I com ho feu, no? Crec que la percepció de la gent de fora és més que res per desconeixença de lo que hi ha aquí dintre. A mi em pregunten moltes vegades, te sents orgullós, Jordi? I, home, doncs sí. Sí, perquè contribuïm molt a la societat. Tenim un exemple recent. Ara hem tingut una pandèmia que encara dura. Nosaltres aquí, per sort, hem estat una petita bombolla, no? Que no ens ha afectat gairebé gens i hem seguit treballant a nivell de personal treballant, de que bueno, ens hem sortit prou bé. I a més, crec que hem contribuït bastant. No? Nosaltres fem un producte, un subproducte per fer plàstic en general, i ostres, aquest plàstic que s'ha pogut fer, que nosaltres hem col·laborat molt directament dintre de la indirecció, s'han fet, doncs, hem fet molts estris per sanitaris, no? Tema de respiradors, tot això hem contribuït nosaltres. I clar, és una cosa que molta gent no sap. Jo crec que la percepció que tenim fora som els dolents de la pel·lícula, però si tinguessin l'oportunitat de vindre ens a conèixer, dirien, ostres, vull treballar aquí. La percepció de la seguretat de la gent que no treballa aquí, que passa pel voltant, que viu al costat, que tenen coneguts, que llegeixen les notícies a vegades que són exagerades, haurien d'entrar aquí de quan en quan a fer una visiteta i veure de que, ostres, la seguretat que tenim és molt, molt forta, no? La seguretat és un patrimoni molt important dintre de la química. Jo cada dia vinc molt tranquil, molt tranquil. La meva experiència després de gairebé 18 anys aquí treballant és que espero que poder jubilar-me, si és que us podem jubilar, doncs aquí. Més que res dic jubilar per al tema de que, bé, saber, soc jove i crec que em queden molts anys, espero que seguir treballant aquí, que és una molt bona feina, amb unes bones condicions i bueno, i te donen estabilitat.